Nostre Senyor Déu, quina ciutat i quina terra vos ha comanada. Car dien los qui gran temps l'han posseïda, que si paradís és en terra, que en regne de València és. I verdaderament, clara experiència nos ensenya que aquesta és una de les pus assenyalades terres del món. El que acabem d'escoltar són paraules escrites a la segona meitat del segle XIV. Ens descriuen la ciutat de València d'aquells anys. Són part del llibre titulat Regiment de la Cosa Pública, una obra eixida de la mà del frare franciscà Francesc Eiximenis. Als dipòsits de l'Arxiu de la Seu de València es conserven alguns dels exemplars més destacables de les obres de Francesc Eiximenis, un gran autor. Un polígraf amb una ingent obra escrita, l'autor d'una guia fonamental per al bon govern de viles i ciutats, un compendi de normes per al bon regiment de la societat de l'època. El regiment de la cosa pública va ser com l'ideari polític d'un pensador com és Eiximenis. El regiment de la cosa pública és una reflexió que fa Eiximenis sobre la ciutat. Curt, breu, molt ben explicat. I tracta els temes bàsics sobre el govern i les idees d'allò que és fonamental per al govern de la cosa pública. O sigui que és un tema molt directament relacionat amb la feina dels jurats. Però qui és este franciscà, anomenat Francesc Eiximenis, que després d'haver estudiat i viatjat per una bona part de la convulsa Europa del segle XIV, recala a la ciutat de València i es llega un tresor d'obres? Eiximenis és un escriptor franciscà de la segona meitat del segle XIV, a principis del XV, que va escriure una obra colossal, de caràcter enciclopèdic. Va dedicar la seva vida a tractar de fer assequible els dogmes de la religió cristiana a la gent senzilla del carrer. Parlant d'una sèrie de temes que fins a ell pràcticament no s'havien tocat. Fa un esforç de vulgaritzar, en el bon sentit, el saber medieval. Al si d'una família benestant, naix a Girona Francesc Eiximenis. Encara que la determinació de la data és dubtosa, els especialistes estableixen que potser va vindre al món entre el 1327 i el 1332. A la seva ciutat natal va passar la infantesa i va adquirir els seus primers coneixements. Aquí a Girona no hi va passar masses anys. Va ingressar en el convent franciscà i aquí va fer els primers estudis. La seva vida en el convent devia consistir a aprendre llatí, pregar, assistir a les primeres classes de matemàtiques, de física, de retòrica, de lògica, és a dir, fer els inicis de la seva formació intel·lectual, que després la va completar anant cap a Barcelona i després cap a Oxford, poder a París, i després va acabar la carrera universitària després de forces anys a Tolosa de Llenguadoc. Rebuig els ordes majors a Barcelona el 1352, Eiximenis entra en contacte amb la família reial. Gràcies a les relacions del menonet gironí amb els successius monarques de la Corona d'Aragó, obtindrà una protecció que li serà prou beneficiosa. La relació amb el rei Pere sembla molt positiva i és d'ajuda, de subvenció, de suport. I a més unes cartes de Mata d'Armanyac i em sembla que és del duc Joan, de l'infant Joan, el rector de la Universitat de Tolosa, perquè accelerin la concessió del títol de doctor per Eiximenis. Sense la subvenció del príncep Joan i la influència de la seva dona, Mata d'Armanyac, Eiximenis no hauria pogut adquirir el títol de mestre en teologia a Tolosa. La fama intel·lectual d'este franciscà va a més. Per manament del rei, Pere el Ceremoniós i dels consellers de la ciutat de Barcelona, Eiximenis comença la redacció de la seva gran obra, Lo Cristià. Fonamentalment és el magma d'informació que aporta lo cristià, en referència a costums, en referència a formes de vida. És una explicació de què és el cristianisme, o sigui, des del principi. I com resumir-ho?
és una de les grans sumes teològiques de l'edat mitjana. Tinguem en compte que el cristià, l'obra que ens resta, són el primer, on es fa una reflexió sobre els orígens de la cristiandat, el per què i el com, el segon del cristià, on s'analitza el mal, el terç, on els pecats i tot això, i el 12, que diguem que és un regiment de prínceps, on se fa una reflexió política molt intensa. Sí, és el rei el que diu que té molt d'interès i diu que mentre no acabe el primer volum, almenys, que no se'n vagi a Barcelona. I està molt preocupat que això visca prompte i de més. Però el rumb dels esdeveniments anirà en contra de la voluntat reial. La València del segle XIV es creuarà en el camí d'Eiximenis, una ciutat en creixement, una població que, en paraules del mateix franciscà, és quasi moresca i novament cristiana, una població que cal recristianitzar. Per a portar endavant aquesta tasca, els jurats de l'URBS volen que els millors predicadors del moment estiguen a València. Els jurats són els elements que constitueixen el Consell, són els que dirigeixen el poble, els que dirigeixen tota la situació política, econòmica i social de la ciutat de València. Són elements elegits per parròquies i en les seues mans està el govern municipal. Eren unes persones molt interessades pel bé de la ciutat i tenien molt d'interès en atreure gent competent, sobretot frares o mestres d'alt prestigi. I jo penso que ja devien tenir ullat a l'Eiximenis i el volien fitxar, diguem-ne així en termes d'esport. Les raons de la ciutat de València estaven clares, però i les del franciscà? Quins motius porten Eiximenis a València? Una, l'interès dels jurats de València d'atreure teòlegs o escriptors o religiosos importants. Dos, això a nivell d'hipòtesi, una possible animadversió, un possible conflicte amagat d'Eiximenis amb la Casa Reial. I després, no sé, es podria dir fins i tot que tres, l'atractiu que tenia València aleshores com a ciutat nova o com a ciutat amb moltes possibilitats. I sembla que hi ha el cas específic és que Eiximenis va vindre per un llegat d'un ciutadà valencià que volia ser sepultat a l'església de Sant Francesc de València, que estava més o menys allà on hi ha l'Ajuntament actualment. I jo crec que en part es trasllada a València per una certa discrepància amb la Casa Reial. Francesc Eiximenis, gironí, franciscà, mestre en teologia, benvolgut de la Casa Reial i desitjat pels jurats, arriba a València l'any 1383. Són els durs anys finals del segle XIV. El jove regne valencià és una terra convulsa. La població ha patit dos greus conflictes bèl·lics, l'anomenada Guerra de la Unió i la Guerra amb Castella. Les epidèmies de pesta s'han succeït des del 1348. Les plagues repetitives i les crescudes del Túria i del Xúquer han devastat el camp valencià. Per damunt de guerres i desastres de tot tipus, el regne mostra una vitalitat que li permet no caure en una greu recessió econòmica i demogràfica. Jo crec que encara que la comparació és pot semblar un poc fantàstica, que València era com el Far West. Era un país nou, una ciutat nova, i les ciutats noves tenen les dues cares, no? Tenen les cares de que tenen moltes possibilitats, però tenen les cares de que tenen molts conflictes i molts desajustos. El pas del 14 al 15 de la València és un moment clau. El nouvingut Eiximenis ja porta escrites algunes obres importants. Formen part del seu equipatge el Tractat d'Usura i el primer del Cristià. Eiximenis, en el moment que va vindre a València, en 1383, ja era una persona que havia fet un currículum previ. No era encara un escriptor consolidat. Es pot dir que se consolida en València. Les obres més importants les escriu aquí. Fora d'ací només escriu el primer del Cristià i alguna obreta poc important, no? Però la vinguda d'Eiximenis a València crea una situació paradoxal. Un franciscà, predicador i tractadista en la terra del predicador per excel·lència, a la ciutat del dominicà Vicent Ferrer.
En l'edat mitjana, en el segle XIII i XIV, eren dos ordres que rivalitzaven en moltes coses. Rivalitzaven a veure qui tenia més càtedres universitàries, rivalitzaven a veure qui tenia més influència. Tant dominics com franciscans se dediquen a lo mateix, a la predicació i a les càtedres. Predicar és guiar pietosament de la mà els pecadors cap al camí que porta al regne de Déu. Francesc i Vicent, franciscans i dominics, amistat o enfrontament. Situacions tenses recollides potser amb no massa rigor històric. Que sí que ha quedat reflectit en una mera anècdota és la reacció, la suposada reacció del franciscà davant la pompa i solemnitat en què era rebut Sant Vicent com a vicari a Latere Christi, que era amb el seu sèquit d'acompanyants i disciplinants. Pare Vicent, com va la bufa? La bufa ja sabem que en valencià és l'orgull. I Sant Vicent li contesta, mira, va i ve per la providència de Déu, no és de te. Bé, això és una anècdota, si non è vero, è ben trovato. Mentre de Sant Vicent s'ha conservat un ample sermonari, d'Eiximeni sols en resta l'Ars Predicandi, un manual per a joves predicadors. Aquest manual era el pròleg d'una col·lecció de sermons seva, escrita en llatí. El que passa que s'ha perdut la col·lecció de sermons i només ens ha quedat el pròleg. Eiximenis, el que pretén en tota la seva obra, en lo cristià i en les altres obres, és instruir el poble en la doctrina cristiana. Sant Vicent se dirigeix en els seus sermons a tot el món, especialment del poble menut, mentre que Eiximenis normalment sol se dirigeix a la classe burgesa. En la predicació, la intenció didàctica està per damunt de l'estil. Cal un bon coneixement del llenguatge i de l'auditori. No és convenient utilitzar una forma massa elevada. La predicació dels frares menors es basa molt sovint en l'ús d'exemples. L'ús d'una llengua molt viva, molt saborosa i molt fresca, i la capacitat de resumir allò que estava en llatí i que podia ser molt complicat, posar-ho en llengua vulgar d'una manera clara i sobretot amena. I com a narrador d'historietes és esplèndid. El seu llibre primer i el seu llibre segon, on hi ha relativament molt poques històries, no va tenir massa èxit de lectura. En canvi, el terç és la part més interessant i que té més vida i crea més lector. Això per què? Perquè és la més rica en faules i exemples. Eiximenis n'ha escrit amb un tors de pàgines. Tant és així que podem veure una prosa alambicadíssima i molt difícil quan en abstracte reflexiona sobre els temes de la religió, de la fe, de la moral, com podem veure un Eiximenis de gran gràcia narrativa a l'hora d'exposar exemples. Els exemples dirien que són els contes i faules que va tirar dins de la seva predicació. I fa Francesc, ben prompte es va guanyar l'estima i la voluntat dels valencians. I a ells va oferir la seva més reconeguda obra. Al 1384 presenta davant dels jurats de la ciutat el Regiment de la Cosa Pública, un tractat sobre el bon govern que enlluernarà els ciutadans pel seu valor doctrinal, però sobretot per la lloança que fa de les terres valencianes en el seu pròleg. És un laudo, és una alabança a lo que és la terra valenciana, a lo que és el regne de València en definitiva. No sé si el regiment estava escrit quan Eiximenis va vindre a València, però com a mínim jo crec que sí que el tenia ja esquematitzat. I l'altre gran escrit és el 12è. És el 12è del qual forma part el regiment, que són els capítols 359, 357 a 395, o sigui, els 39 capítols que va extreure de la gran obra sobre la societat, com la seva visió de la ciutat, que ell canta, fa una exaltació de la ciutat com a centre on l'home es pot millorar, es pot sublimar. Això és molt interessant.
La dita terra abunda en fonts i rius i bones aigües. I abunda en molta bella i bona terra molt noblement poblada de nobles viles i bones llocs i castells. La relació de lloances a la ciutat i regne de València enumera fins a 32 raons que el fan considerar les terres valencianes com un lloc únic, com la terra promesa. Ací l'aire comunament esclar, que abunda en molts licors, so és sucre, que aquesta terra ha llenguatge compost de diverses llengües. Per totes aquestes coses i raons ha volgut nostre Senyor Déu que poble sia especial e elet entre los altres d'Espanya. Però no solament lloances conté l'obra. El tractat comença definint què s'entén per cosa pública. Què cosa pública és alguna comunitat de gens ajustades i vivents sots una mateixa llei, és senyoria i costums. Si es vol si hi ha i tal ajustament, si hi regne o ciutat o vila o castell o qualsevol semblant comunitat que no sia una casa sola. Al regiment s'exposen els principis pels quals s'ha de regir la cosa pública: la concòrdia, l'observança de la llei, la justícia, la fidelitat i els bons consellers. El bé comú és la màxima aspiració d'un bon regiment. Es converteix Eiximenis en una mena de conseller, d'assessor, d'allò que s'ha de fer en una ciutat per al seu bon regiment. Els ciutadans de la València de l'època anaven a consultar, i per això està escrit en valencià, perquè el pogueren consultar. Regne de València, òbviament, el creat Jaume I, però el que és la consciència de regne, el que és la consciència de que això és una terra independent, regida per una sèrie de persones i demés, això arranca en Eiximenis i en la burgesia que ell està proclamant, que ell està afirmant. L'obra d'Eiximenis esdevé punt de referència per al govern de la ciutat, una ciutat que ell entén de forma i manera clara. Una ciutat regida per uns consellers, per uns jurats, que són elegits per al poble i, per tant, un element més o menys democràtic. I dins de la ciutat, l'estament que ell propicia i defensa més són els mercaders. Els mercaders són la vida, són la sang de la cosa pública, diu ell. Amb la seva activitat econòmica, per Eiximenis, el mercader és el motor de la vida econòmica i de la vida política de les ciutats. Indiscutiblement no representava la ideologia de la noblesa. Representava la ideologia d'una burguesia creixent en les seues ambicions, en les seues maneres de percebre el món. En molts dels seus textos, el franciscà es decanta pel pactisme com a millor forma de govern. Qui governa fa un contracte amb els governats, se sotmet a uns pactes i els ha de complir. Si no els acompleix, el poble té dret a queixar-se i era crític amb el poder reial i la seva concepció del pactisme posava límits al poder reial. Des del seu lloc de privilegi com a assessor dels jurats de València, seran múltiples les tasques que portarà endavant sempre al servei de la ciutat. Prompte se'l veurà pronunciant l'elogi fúnebre per la mort del rei Pere el Ceremoniós a la seu de València. Però també serà recaptador de fons de la croada contra els corsaris, visitador de convents, redactor d'uns estatuts sobre l'ensenyament a la ciutat i formarà part d'una comissió de teòlegs per a aconsellar el rei sobre el cisma d'Occident. Pels seus serveis, la ciutat pagarà molt bé el frare franciscà. Ítem, a mestre Francesc, per un hàbit, 12 florins. Vol fer una ciutat moderna, oberta al món, burguesa, perquè ell comprenia que d'alguna manera la burguesia era la classe social que anava a treure i, per tant, volia una ciutat en aquestes condicions. Durant els anys d'estada a València, l'esforç creador d'Eiximenis va molt més enllà del regiment. La seva gran obra, Lo Cristià, pràcticament va ser enllestida en terres valencianes i la presenta amb una finalitat clara. Il·luminar, endreçar i despertar, adoctrinar i amonestar tot fer el cristià d'haver cura de la seva vida i de les carreres de Déu. És un projecte de suma teològica en llengua vulgar.
la cosa més interessant d'Eiximenis és la gran estructuració, el gran edifici, diguem, gòtic en contraforts, en relleus, en estàtues, que hi ha per tota l'obra. I els contes i faules formen part d'aquesta estructura. Des de la seva cel·la del desaparegut convent franciscà de València, Eiximenis va enllestir importants textos per a la cultura medieval, des d'una summa teològica fins a una vida de Jesucrist, d'un tractat de contemplació a unes meravelloses notes sobre urbanitat i gastronomia. Observes que en aquell temps ja ell estava fent aquestes lliçons magistrals de com sentar-nos a taula, com gaudir del vi, com tastar, com degustar, i fins i tot les primeres troballes de com harmonitzar el menjar amb el vi. De fet, hi ha exemples clars sobre els maridatges. Fixa't tu, ell ens explica i ens ensenya de com era de deliciós prendre't primer una copa de vi blanc grec i després unes figues, com un exemple d'una harmonia fantàstica en un dia d'estiu. Tan famoses van ser algunes de les obres d'Eiximenis que es pot dir que va ser autor d'un dels primers best-sellers de la història de la literatura, El llibre dels àngels. El llibre dels àngels és un llibre de teologia, però de teologia posada a l'abast del poble. Tracta d'un tema novedós dins del pensament teològic medieval, que és els àngels, que això implica una humanització de la divinitat, implica que Déu se fa home, en certa manera, que n'hi ha uns intermediaris entre Déu i les persones, que són els àngels. La idea que escampa a Eiximenis és que no només cada persona té un esperit protector, que és l'àngel de la guarda individual, sinó que cada ciutat, cada regne té el seu àngel adjudicat. Però l'obra va més enllà de la mera descripció angèlica. El rerefons ideològic sembla clar per als investigadors. És una introducció a l'espiritualitat vinculada amb els àngels, això per un costat, i per l'altre és un tractat polític en què es corregeixen, aquesta és almenys la meva opinió, algunes de les tesis massa perilloses del Dotzè del Cristià. És a dir, jo diria que el Dotzè del Cristià, com a tractat polític, ara simplificaré una mica, és un tractat d'esquerres, per dir-ho d'alguna manera, i el llibre dels àngels corregeix les manifestacions més perilloses de la teoria del pactisme i es converteix en un tractat monàrquic. De gran difusió va ser també Lo llibre de les dones, un tractat en el qual el frare franciscà establís normes de vida cristiana per a donzelles, dones casades, viudes i religioses, i que tindrà una àmplia repercussió en la literatura posterior. La bona esposa, quan Deus la dona bona és, a l'home ajuda especial, companya consolativa, alegria de cor, repòs en sos treballs, una carn en los infants, refrigeri en ses dolors, un braç en sa casa, arca de sos secrets, vida cordial. El llibre de les dones és una reflexió sobre el món de les dones i com que elles puguen complir perfectament en la fe cristiana. És a dir, que per una banda comparteix els prejudicis antifeministes de la seva època, però per l'altra trenca també alguns d'aquests prejudicis i promou l'accés de la dona a la cultura i demana que els marits sàpiguen comportar-se. La vida plaent d'Eiximenis a València es veurà truncada quan el 1408 el papa Benet XIII, el papa Luna, demana la seva presència a la ciutat de Perpinyà.
El cisma ofegava l'Església Catòlica i el pontífex reclama el minoret per tractar de solucionar la fractura. 25 anys després de la seva arribada, partirà el frare cap a concili. No tornarà mai a aquestes terres. En agraïment pels seus servicis, el papa li atorgarà el patriarcat de Jerusalem i el bisbat d'Elna. Potser mai no arribarà a prendre possessió de la nova seu. Potser mai no recorrerà el seu claustre. Entre Elna i Perpinyà va passar el franciscà els seus últims dies. Mesos després de la seva partida de València, al 1409, ara fa 600 anys, morirà Francesc Eiximenis. Eiximenis és un escriptor que actualment es podria qualificar com un autor d'èxit. Un èxit que li arribà en vida gràcies a la seva ingent obra, a la seva vastíssima producció que recollirà el millor i el més difós del pensament medieval. Eiximenis és molt discret i és molt prudent. Jo crec que original no ho és, però sí un home amb una gran formació. La seva originalitat és que va escriure obra teològica en llengua vulgar, en aquest cas en valencià, i això és una cosa bastant novedosa en tota Europa. Té una producció tan vasta que, òbviament, té que anar copiant, valga l'expressió, a uns i altres, no? I amalgama entre uns i altres i, en última instància, ofereix un producte prou original per la seva manera de ser, no? Jo crec que sí que aconsegueix el que pretén, no? Que és difondre el missatge cristià a la gent per a que ho entenga. Eiximenis és un autor que condensa admirablement les qualitats i els defectes de l'època i l'ambient intel·lectual en què vivia. És un perfecte escriptor medieval per la seva formació, per les fonts i per la manera que té d'utilitzar-les. S'ha dit que Eiximenis és el gran notari de la societat medieval. No és un escriptor del segle XV. No ho pretén ser i no ho és. Eiximenis és un escriptor medieval. Jo li atorgaria un lloc molt rellevant. Com he dit, no per la seva originalitat, sinó per la gràcia, com diu les coses, pel seu estil, el seu saborino i sobretot per la vasta informació que ens dona. Pues el gran personatge de la literatura didàctica del segle XIV és Eiximenis. Encara queda molt a fer per a conèixer més i més en profunditat l'obra d'aquest vastíssim escriptor com era Francesc Eiximenis. Franciscà i escriptor, però també teòleg, assessor, moralista, predicador, conseller, ideòleg. Fora el que fora Eiximenis, el que el fa l'escriptor mereixedor d'un lloc entre els millors i més grans creadors de la nostra literatura és la quantitat, la qualitat i el pes específic de la seva obra llegada a la posteritat. Francesc Eiximenis, gironí de naixement, valencià d'adopció, una ciutat i un regne que el van estimar i als quals fra Francesc sempre va lloar. Jo a Eiximenis, dins de la nostra literatura, li atorgaria, junt amb Ramon Llull, el màxim lloc. Un gran prosista, és un autor intel·lectual i, sobretot, és un element a partir del qual la ideologia té una força important. El gran exponent de la predicació per escrit en llengua vulgar. Però fonamentalment és un compilador divulgador. Dintre del que és la literatura medieval és un dels més representatius. És que el nostre autor és desconegut. Honorabilíssims i reverendíssims senyors, com que Déu vos ha donat tan noble terra, tan alta ciutat, tan gloriós poble i tan rectes habitants, verdaderament hauríeu ocupar-vos molt en el seu bon regiment, per tal de conservar totes les nobleses que Déu hi ha posat i fer tot el possible per fer-les créixer de manera que vaja a més i crezca el valor de València, que és tan gran. Oh
Christmas.